Les propostes d'Esquerra Republicana en l'àmbit de joventut estan centrades en l'oci per als adolescents, sense excloure els menors d'edat. El que volen els republicans és que els joves tinguin la possibilitat de decidir. Fem partícips als joves i puguin prendre les, seves, les decisions sobre el que els agrada i el que volen que hi hagi a la ciutat. Llavors, un altre punt molt important és la creació d'una xarxa de transport, o sigui, millorar la que ja hi ha, perquè els estudiants universitaris que ens hem de desplaçar cada cap de setmana eh, tinguem més facilitats baixant els preus. D'aquesta manera facilitarien el transport a la capital, fent-lo una mica més econòmic. També en l'àmbit universitari volen instal·lar aules d'estudis a les biblioteques d'escoles i aprofitar espais en desús perquè els universitaris hi puguin anar durant els caps de setmana i Nadal, en èpoques prèvies als exàmens.